Bueno, primer que res, això és fil de cànem que està embadurnat en pegunta. Pegunta és una espècie d'alquitrà, però un poquet especial perquè per aconseguir-ho és quasi un milagre. Però en fi, ho aconseguim. Això s'ha de posar al foc, com veieu així, i té que estar bullint, perquè l'alquitrà es fa molt dur, mireu. Però si està bullint, es posem unes bobines de fil ahí darrere que venen per ací, entren per ahí, ixen per ací, així, i es lliguen ahí. Este palo es posa ahí dins, entonces el fil entra per dins de la pegunta esta, ix per acá fora, i l'enrotllem així, a este bombo, a veure si el faig així. Bueno, així, a este bombo, i este bombo fa així, i va enrotllant-se el fil que traguem de les bobines, s'embadurna de cola de pegunta, i a través d'una gometa d'estes, que té un foradet, la que li sobra l'escorre i la deixa caure a la casa a l'altra volta. I apareix així, al piló este, hi ha un fil embadurnat, com este, per exemple, i el fil de perla negra no és pel color, el fil de perla negra és perquè al passar-la per la pegunta negra li multiplica per 300 la potència del fil. Entonces, així és on ja comencem a la iniciació dels coets. Les canyes que estan tallades en la segona quinzena de gener s'han d'encordar. Així. Este torn deu estar fort, deu estar apretat, el passem per ací, i ara en esta manivela, que això, com esteu mirant, és molt artesanal, fem el següent, a encordar-lo. Així, i anem fent, rodant això. Veus? Anem rotllant-lo. La màquina té que estar ben tenseta, perquè això li multiplica la resistència de les canyes, perquè després les hem d'apretar molt fort. Ja en tenim uno rotllat. El rotllem, anem a sujetar-li el fil, i ja en tenim uno quasi un coet. Ara li tallarem el que sobra i produirem aquest tubo. Ara aquest tubo és quan passa ja a la fase de carregar del coet, que és una altra sèrie.